fa el Rubi, em va demanar que l'acompanyés com a representant del club i per mi, doncs, evidentment que és un orgull estar vostè allò en un dia tan important. Bé, per dir-vos que tinc sentiments contraposats, que segurament que abunden més els de l'alegria que no pas els de la tristesa, perquè l'alegria podem dir que ara fa 7 anys que Rubi va firmar el primer contracte amb nosaltres, l'any 2001, i que aquelles expectatives que vam pensar el club que tenia, doncs, les ha anat complint totes, amb les creix, a més, que ha sigut, us dic també, estem contents perquè ha sabut créixer com allò que li vam demanar a tots i les seves expectatives eren molt altes. Sens dubte, ell ha sigut el referent més important que hem tingut en fa molts anys, molts, i també ha sigut capaç d'il·lusionar ell i altres que venen darrere d'ell a un entrenador que va venir aquí fa 5 anys i que fa poc també va dir que marxava, no? Després d'haver descobrit un cicle. Llavors, tot això, Rudi ha sigut capaç de fer-ho. Sempre hem dit aquí al club que quan estigués preparat a anar a l'altra lliga, a la lliga que tots els bons jugadors, els que són capaços d'anar, somien a anar, que fos quan estigués el més preparat possible. Estic content també per l'aposta que va fer ell l'any passat per nosaltres, perquè sabeu que ell va apostar per quedar-se i el club també va apostar perquè es quedés i ens ha sortit molt bé. Hem fet una temporada esplèndida l'últim any i per això estic tan content. El que no estic tan content és que ell marxa, però també és llei de vida i ho entenem perfectament. Per nosaltres és un orgull que pugui ser el primer jugador de la penya que juga a NBA, que sigui el nostre referent allà, i només hem de desitjar tot el que formem de la família verdinegra que tingui molt d'èxit, molta sort i donar-li les gràcies per tot el compromís que he tingut amb els nens que estan aquí. I ara, si que ets el Rudi, que és el protagonista, doncs que et cregui el que...